Russia, Saratov, Tel Aviv, Santiago, Modena, Nashville, Sunshine Coast, Delhi, Balcony TV, Warsaw, Jan, Porto, Aarhus, San Petersburg, Kostroma, Pontevedra. Està present a 54 ciutats de tot el món i han actuat artistes reconeguts i ja compta amb 50 milions de visites. Balcony TV, fundat el 2006, és un canal de música on els artistes toquen en balcons de tot el món. Ara ja ha arribat a Mallorca. Aquest dia s'ha gravat un concert acústic el canadenc Eamon McGrath. I hope I never stop. Yeah, I mean, a lot of my friends have done sessions with them. Sí, molts amics meus ja han participat a diverses sessions i crec que està molt bé i és original. Pens que és una plataforma per a descobrir música. Music fans. Balcony TV està triomfant a ciutats com Los Angeles, també a Nova Delhi, on hi ha la versió més acolorida d'aquesta cadena, i també a ciutats com Tòquio, que és la seva darrera incorporació. Arriba a Mallorca Balcony TV i de moment ja compta amb 20.000 reproduccions a internet. Lo estamos haciendo pues porque nos encanta hacerlo y porque nos lo pasamos muy bien grabándolo. Y luego está la parte del artista, que es el que viene y también encuentra un espacio para promocionarse y hacerlo de forma internacional, que es la parte positiva que tiene Balcony TV, que nosotros estamos colgando un vídeo ahora y lo tenemos en no sé cuántos países porque se hace de forma internacional, es lo que tiene la globalización. Balcony TV, una nova i original finestra per a donar-se a conèixer en el món de la música.